un Cardedeu informatiu més. Avui, Televisió de Cardedeu fa un especial 9 de novembre. A l'espai de l'entrevista tindrem entre nosaltres a Daniel Rangil, coordinador de l'Assemblea Nacional Catalana Cardedeu, per parlar, òbviament, del 9-N. Endavant amb el sumari. 7.016 cardedeuencs voten a la consulta del 9-N, més de la meitat de les persones amb dret de vot. El sí s'imposa a Cardedeu amb gairebé el 85% dels vots. El sí no supera el 10%, mentre que el no rotund es queda a poc més del 2%. El recompte de vots d'una jornada amb més de 100 voluntaris queda truncat a última hora per un sobre que va aparèixer amb una pols blanca i una amenaça. Els Mossos van haver de desallotjar preventivament l'Institut Pla Marcell fins que es va confirmar que es tractava d'una broma de mal gust. Can Corbella s'obre definitivament com a nou espai cultural a Cardedeu. L'estrena va ser una edició de les recomptades que es fan per Festa Major, però temàtiques sobre històries de por. El novembre s'enceta a Cardedeu ple de poesia. Comença el PAM, la mostra de poesia a Manta, que portarà aquest gènere literari a tots els públics. La directora de la Institució de les Lletres Catalanes, Laura Borràs, dona el tret de sortida al certamen. La jornada d'ahir ha estat considerada per molts com un dels esdeveniments més importants pel futur de Catalunya. A Cardedeu, 7.016 persones, ara ho hem dit bé, van votar la consulta. El resultat, victòria rotunda de l'opció independentista. Un 85% dels cardedeuencs s'ha decantat pel sí-sí. 3, 2, 1... Set mil setze persones han votat a Cardedeu per decidir el futur polític de Catalunya. En valors relatius, aquesta xifra es situaria per sobre del 50% del cens estimat per aquesta convocatòria, superant-se en més de 15 punts percentuals la mitjana catalana. La victòria del sí-sí ha estat també contundent i ha recollit pràcticament el 85% de les paperetes enfront del 10% que ha optat pel sí-no i del 3% que s'ha situat en el no. Aquests darrers resultats mostren una actitud més procliu a la independència si els comparem amb les dades a nivell de Catalunya. Fins a un 4% més ha optat pel sí-sí i un 1,5% menys pel no. Per altra banda, si ens centrem en les opcions que s'han pronunciat favorables a canviar la relació entre Espanya i Catalunya, veiem que en aquest cas, a Cardedeu, les dades són molt similars a la resta del país. Hi ha un 89% que es decanta pel sí-sí, un 10% pel sí-no i un 1% que només va respondre afirmativament a la primera pregunta. Hi ha hagut una participació brutal, sobretot a primera hora del matí. Després, al migdia, hi ha hagut una miqueta de parón i a la tarda ha estat de goteig constant. La gent supercívica ha estat superraonable, qui ha tingut problemes amb el DNI perquè el tenia caducat. Ho ha entès perfectament, li hem facilitat la informació que poden votar els següents 15 dies i en principi ha estat tot fantàstic. La participació al 9-N ha estat clarament superior a la consulta popular sobre la independència que es va fer el 13 de desembre del 2009 a Cardedeu, en què hi va participar la meitat de persones que a la consulta d'ahir. No obstant, si comparem la participació al 9-N amb la que hi hagué a les darreres eleccions generals al Congrés dels Diputats espanyol, la consulta ha comptat amb gairebé 2.500 vots menys. Aquest matí, l'Institut Pla Marcell ha retornat a la normalitat després dels incidents d'ahir durant el recompte de vots. El motiu, els voluntaris van trobar una papereta amb una pols blanca i un missatge amenaçant. Els Mossos d'Esquadra continuen les investigacions per determinar qui i quina substància era la que es trobava dintre del sobre. Els professors de l'Institut han hagut de venir abans de les 9 del matí per posar ordre després del rebombori durant el recompte de vots, però les classes s'han reprès amb tota normalitat després que la policia determinés finalment que el vot que tenia pols blanca amb una amenaça no era tòxic. La situació ahir a la nit era delicada. Quan van aparèixer els bombers, quan es van posar els monos, les màscares i demés, tot plegat es veia complicat que avui poguéssim fer classe amb normalitat. Quan es va veure que allò que vam trobar no era res més que, no sé si era farina o talc, doncs certament ràpidament es va esvair la idea de no fer classe. L'alarma es va encendre durant el recompte de vots, un dels quals contenia pols blanca amb una amenaça per prevenció. Els Mossos d'Esquadra van desallotjar tots els voluntaris que feien el recompte i van aïllar els dos que van tenir contacte directe amb la substància. Al moment d'obrir, sí, l'hem tocat i he mirat d'olorar perquè em semblava que era polvos de talco o guix o farina. És una pena, oi? Perquè
Penseu que aquí a Cardedeu, jo diria que no m'equivoco si dic que hi ha hagut un centenar de voluntaris d'un lloc i d'un altre, com a tot Catalunya, i acabar el dia amb una bretolada, doncs què vols que et digui? I si no és bretolada, molt més greu. Però sembla que va per bretolada. L'operatiu va requerir la intervenció dels TEDx, que finalment, cap a les 11 de la nit, van determinar que la pols blanca no era tòxica, sinó una broma de mal gust. Els col·legis electorals van obrir ahir sense incidències a les 9 en punt del matí. Una hora abans, però, ja hi havia qui feia cua per ser el primer a votar en un dia històric. Així es va viure, per exemple, a l'Institut Manuel Raspall. Vale? La 6389Z, començarem per aquí, aquesta d'aquí, la primera. Que no posem el nom a la taula. Urnes muntades, ordinadors distribuïts a les meses, indicacions entre els voluntaris. A l'Institut Manuel Raspall, cap incidència a l'hora de preparar l'espai per votar i molta col·laboració per part dels voluntaris. Som voluntaris tots els que participem en aquest procés, eh? O sigui que no hi ha ningú que no sigui voluntari i no hi ha ningú forçat. Mira, amb uns nervis he tingut una nit, tota la nit, de somiant que ens ho venien a trencar, que em passava alguna cosa, que votàvem, que tenia efectes. Bueno, és molt emocionant, eh? Jo estic molt contenta. I que es canviarà bé per això? Si més no, perquè ens vegin des de tot el món. Efectes d'aquí, polítics, jo què sé. Perquè com que des de Madrid ho llegeixen els polítics, no les persones, ho llegeixen com ho volen llegir, però bueno, sí, sí que tindrà efecte. Bueno, millor que la independència. Sí. Per què? Per què? Perquè sempre és millor l'enamorament que el matrimoni. Llavors aniria fatal després. No, fatal no, perquè matrimonis com el meu, que van molt bé, però l'època d'enamorament, és a dir, els que venim d'on venim, ara ho explicava, és per plorar, és emocionant, perquè són moltes nits, són molts quilòmetres, molts anys, anar a pobles, poblets, venien dues persones amb una xerrada, que deies, jo he fet aquí, i de mica en mica és allò del pagès, no? I un dia dius, hòstia, ha arribat la primavera, i com ha anat això? Doncs mira, ha anat, i ara és un moment de primavera exultant, ja vindrà el fruit ha de venir, no? Però la primavera té un to màgic, i ara passem un moment absolutament, per a mi almenys, absolutament màgic. És tot el poble que creu en ell mateix. Aquesta és la gran revolució que hem fet. Els catalans eren un poble que es despreciava o es menys tenia ell mateix, no? I ara finalment, hòstia, soc català. Passa alguna cosa aquí? Això ha costat molt temps, perquè hi ha hagut molta presó, molta mort, molt despreci, molta humillació. I ara això és màgic, és la primavera. Pues muntar la taula. Pues posar les taules, les urnes, la documentació, la coordinadora del local que ens ha explicat una mica. Complir l'acte, això. Posar en marxa l'ordinador i per preparar el registre i tot plegat. En principi sí, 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 és la idea. Per què us vau apuntar una mica voluntaris? Bueno, jo volia saber què vol la gent i com el president Mas va dir que l'única manera de saber-ho era amb voluntaris, doncs vaig pensar, bueno, doncs m'apunto, ja està. Intentaré fer-me-la jo, em faré una selfie. Home, no! Avui Cardedeu s'ha llevat ben d'hora. A un quart de vuit els voluntaris estaven als diversos instituts del poble i des de ben aviat hi ha molta gent fent cua per votar. Doncs per si hi havia algun problema per donar suport a la gent dels voluntaris que tant s'han currat, almenys avui que podíem, doncs el més d'hora possible. Molt, moltíssim. Jo, si el meu avi estigués viu, li faria moltíssima il·lusió això que estem fent. I han aconseguit que ma mare voti, i voti, sí, sí, que això sí que és gran. Sí, jo soc cubà, ara fa 4 anys i mig bueno, que vaig arribar, que visc aquí, ara farà 5 anys, i em fa molta il·lusió votar perquè, clar, és... A més que és un dret com a ciutadans d'aquest poble i clar, tot sigui també per la democràcia. El primer cardedeuenc en votar a l'Institut Manuel Raspall, en Robert Garrigós, ha vingut expressament de Helsinki per votar. Doncs estic a Helsinki estudiant, en una escola de música d'allà, i he vingut per votar. Malgrat que fa temps que es parlava que es podria votar amb algunes delegacions de la Generalitat, en som uns quants, jo no sóc l'únic, que vam decidir no refiar-nos, vam dir, comprem un bitllet el més aviat possible, que surti el més barat possible,
i venir cap aquí. I aquí, com a mínim, ens assegurem que podrem votar si hi ha urnes. I aquí estic. Allà se segueix el procés o no? Baf, moltíssim. Sí, sí, sí. I amb els mitjans de comunicació, de fet, a mi em van fer una entrevista just abans de venir amb una mitjà de comunicació d'allà. I la gent del carrer ho coneix. La gent, a mi m'ho preguntaven. I la gent està al cas, sí, sí. De seguida la sala plena per exercir el dret a vot i immortalitzar el moment per la posteritat. És història, eh? I és una cosa que hem de fer, una cosa... Tot el poble ens hem de portar molt bé. A mi, quan era molt joveneta, tenia 6-7 nets i em van matar el meu pare amb la guerra. I des de llavors que no en tinc pare. Però que el ploro quasi bé cada dia, no fallo, eh? I avui a votar. Per ell, això mateix, per ell. Les cues, una constant a primera hora. Uns dels principals protagonistes del procés participatiu d'ahir van ser els voluntaris. Més de 40.000 catalans van ser als punts de votació. Nosaltres vam parlar amb Núria López, presidenta d'una mesa a l'Institut Pla Marcell. Bé, em vaig fer voluntària perquè és la il·lusió de tota la meva vida de fa molts anys de poder arribar a ser un país independent i per tant tots havíem de col·laborar des del govern fins als ciutadans i em feia moltíssima il·lusió. Bé, la tasca de presidenta no he estat nerviosa en cap moment, he estat molt emocionada, moltíssim, i de veure la gent com venia tothom amb aquelles ganes, aquell somriure, els pares amb els nens, els avis supercontents, ha sigut molt emotiu. Un dia m'ha passat molt ràpid i ara més vaig veient el temps que falta, que ja s'acaba i que se m'ha fet molt curt. Por no n'he tingut gens ni mica, jo treballo a l'Ajuntament de Granollers, soc mestra d'una escola i soc la directora de l'escola i no em fa gens de por tindre represàries en cap moment. Estic molt tranquil·la. D'anècdotes n'hi han hagut diverses, però potser la que recordaré més ha vingut un avi que tenia 85 anys, que no ho semblava, que ha vingut de França, d'Oceja, a votar expressament. I quan ha arribat aquí, com que en el DNI posava l'adreça d'Oceja, no podia votar i ell ha dit que volia votar i hem fet una incidència i ens hem fet fotocòpia del DNI, ens ha donat el seu vot, he fet un certificat conforme el senyor havia vingut expressament tot això i ho portarem a la Generalitat a veure si pot valdre el seu vot. I hem quedat que el trucaria per dir-li si val el seu vot o no, perquè no se n'anava tranquil si no sabia que havia votat. Ara me'n recordaré sempre. I després ha vingut una àvia de 101 anys, que li hem dit que per què no votava, però ha dit que no, que ja no sabia què votava i no ha votat. Però ha vingut fins aquí amb la cadira de rodes amb els seus fills i això també m'ha emocionat. En motiu del 9 de novembre també vam sortir al carrer per conèixer què havien votat els cardedeuencs, el perquè del seu vot i si creien que aquesta votació tindria ressò a nivell estatal i també europeu. He votado que sí y soy andaluz de pura cepa. Criado aquí en Cataluña. Sí. Y yo pues he votado sí, porque veo lo más conveniente para mi gusto y eso. Y espero que sea sí. Vinga a votar sí, clarament. Bueno, pues he votat que sí i que penso que és algo que tenim un dret tots els catalans en aquest cas i ho desitgem i que tira endavant pel que calgui. Estic superemocionada i és el que vull pels meus fills, pel meu país i per tothom. És el millor. Ja és hora que toqui, que puguem almenys tirar el dret a votar, almenys. Després ja veurem el que passa, però jo he votat que sí. Perquè volem un estat independent fora d'Espanya. Creiem en la independència de Catalunya. Hem vingut perquè ens han convocat a votar, he votat sí, i què em sembla en general el dia d'avui? Pues un dia molt normal i que hauria de ser normal fer-ho. Porque pienso que, o sea, que yo creo, me siento español y catalán, o sea, no creo que se separen y creo que sea un estado. Bàsicament per donar suport al foment del canvi, a l'autodeterminació i a tenir clars els nostres ideals en tema cultura també. Expressar la vostra o el meu voluntat a decidir és per el meu fill, que és un mig català i per la dignitat de la gent d'aquí. Bueno, porque desencantado del Estado español, de cómo estamos, a ver si siendo independientes y otros estados vamos mejor, simplemente eso.
Un pas més cap a un procés d'independència de Catalunya que esperem aviat i que ara doncs, hem de demostrar la voluntat popular més que mai doncs, amb aquesta jornada d'avui històrica. Ja que això és una cita històrica i només hi ha recordar-la i portar aquests perquè sàpiguen què és el que va passar tal dia, ara no ho entenen i dintre d'uns anys sí que ho començaran a entendre. Si hi ha una bona participació, potser que et facin una mica més de cas, almenys internacionalment. No crec que és d'Espanya, però es veurà que la gent vol participar. D'avui? Esperem. Jo espero que sí. Jo espero que ens escoltin i espero que ens ajudin, també. És important. Ressò sí, efecte ja veurem. Jo crec que no hi ha cap mena de dubte que algun ressò tindrà, segur. I conseqüències, espero que moltes. M'agradaria que fos una participació plena, encara que sigui un no, tant si és un sí com un no, que la gent surti a votar, perquè realment s'ha de veure la participació del poble i la involucració de l'opinió catalana. Els cardedeuencs més grans no s'han volgut quedar al marge i han anat amb les seves famílies a votar en aquest dia clau per Catalunya. Aquesta és una informació de Natàlia Maimó i Marina Rodríguez. Són les 3 del migdia i encara hi ha participació a l'Institut Arquitecte Manuel Raspall. Cardedeuencs i cardedeuenques s'han apropat al llarg del matí per dipositar el seu vot i participar al 9-N. En una data tan assenyalada per Catalunya, la gent gran també ha volgut participar a la consulta. Els majors de 65 anys, acompanyats de les seves famílies, s'han acostat als instituts de la vila per dipositar el seu vot a les urnes. Mentre alguns cardedeuencs s'han mostrat escèptics sobre la celebració de la consulta, d'altres ho tenien molt clar. És el cas de la Josefa i de l'Alfons. No, sobre menys perquè no soy de Catalunya. I llavors no me lo imaginava, però crec que és un gran què i un gran logro que esto se pugui fer. Que la gent pugui ser lliure de votar. Jo ho esperava i estic molt content de per ara com ha anat tot plegat. Acabo de veure per televisió molts reportatges i unes cues impressionants. Jo que s'ha votat més d'un milió de persones ja, eh? O sigui que és important això. Aquestes hores, havent tingut aquests números, és important. Són molts els que el seu dia van deixar casa seva per instal·lar-se a Catalunya i que ara senten que són tan catalans com qualsevol altre. Com en Carlos, que va néixer a l'estranger i que vol que Catalunya sigui un país independent. Lo he decidido por mí mismo y además por mi familia, que son nacidos aquí, y además porque creo que Cataluña debe ser independiente. Los últimos días dudaba por las trabas que ponía el gobierno de Madrid, pero bueno, creo que está muy bien que se haya llegado a conseguir. La gent gran no ha volgut faltar a la cita del 9-N, que ha mogut col·lectius d'edat tan diversos en una jornada molt festiva i pacífica. 350 cardedeuencs més han votat aquest 9 de novembre, però repartits pel món, des del Canadà fins a Austràlia. Justament hem demanat a un d'aquests cardedeuencs, l'Oriol García Milà, que viu prop de Sydney, que ens expliqui com va viure la votació, que ens expliqués com va viure la votació d'aquest 9 de novembre. Si hagués de definir lo succeït ahir, 9 de novembre, a Sydney, amb una paraula, triaria il·lusió. Tot tipus de catalans es van acostar a l'oficina de la Generalitat de Catalunya per exercir el seu dret a votar. Turistes, estudiants, gent treballant una temporada aquí a Sydney, o fins i tot famílies on algun dels seus membres és català i ha transmès el seu sentiment a parelles i fills. I sí, cues. Cues aquí també. Sydney era l'únic punt habilitat per votar en tot el continent d'Oceania. I gairebé 300 catalans van venir de diferents parts d'Austràlia i fins i tot de Nova Zelanda. I finalment, per acabar, tots junts ens vam reunir per fer una fantàstica barbacoa australiana i arrodonir un dia històric. I de cara a les votacions del 9-N, s'ha disposat d'un autobús que ha facilitat el transport de molts cardedeuencs fins als punts de votació. Ens ho explica Núria Lázaro. La 10, a l'igual que altres pobles de tota Catalunya, habilita un autobús per tal de facilitar la votació a totes les persones del poble. L'Ajuntament de Cardedeu ha habilitat un autobús gratuït a disposició de tots els cardedeuencs. L'autobús ha fet el seu recorregut habitual passant pels locals de votació cada 30 minuts.
Els punts de votació no es trobaven al centre del poble, per tant, totes aquelles persones que no disposaven de desplaçament per arribar-hi han pogut gaudir d'aquest servei. Jo tinc dificultats per caminar, primera, això, i segona, que és molt apartat, allà on tenim d'anar a votar. Jo anava a votar a l'Ajuntament. Jo agafo, quan baixi i no vols caminar, agafa l'autobús. Les expectatives s'han complert i durant el matí més d'una cinquantena de persones han pujat a l'autobús. Posem des de les 9 del matí fins a les 8 del vespre. Sí. L'Ajuntament ha estat el punt d'informació per a aquelles persones que no sabien com arribar-hi. Una vegada l'Ajuntament ha complert amb algú. Perquè m'ho han dit aquí unes senyores de l'Ajuntament, que he anat a preguntar a veure on podia anar o on havia d'anar, i m'ho han dit. Tot i que des de l'Ajuntament s'ha difós, la promoció no ha estat exhaustiva. A banda de la utilització de l'autobús, molta gent ha vingut amb cotxe, bicicleta i caminant, ja que no tothom coneixia la disponibilitat d'aquest autobús. Inclús hem trobat algú que s'ha desplaçat en avió per poder votar a Cardedeu. He vingut amb cotxe particular, de Vilassar fins aquí, i de Santo Domingo amb avió. 7.000 i pico de quilòmetres. Entre les 7.016 persones que van votar ahir a Cardedeu, hem parat també especial atenció a l'opinió i al vot dels polítics locals que van participar a la jornada d'ahir. Bé, doncs he votat sí, perquè vull que Catalunya tingui forma d'estat, vull que sigui el nou estat d'Europa. I he votat sí perquè sigui un estat independent, entenent que la independència vol dir el que fan, per exemple, els lands alemans, que cadascú s'administra el seu. Això és el que vull jo per la meva gent. Estic farta de retallades i de veure doncs, que en els pressupostos generals de l'Estado, amb inversions, ens dediquen 160 euros per habitant i any, quan altres autonomies els n'hi posen 690. Això és profundament injust. I veure que quadren els pressupostos a base de retallar allò que hem d'exercir les autonomies, no? Educació, serveis socials i sanitat. Home, no, ja està bé, ja n'hi ha prou. La gent està supercontenta, la gent està il·lusionada. És aquella mostra de que quan la gent es dona les mans en positiu i és capaç de deixar a un costat les individualitats, els egoismes, etc., etc., les coses funcionen. I això és el que hem fet avui. I ho hem de seguir fent, així el procés funcionarà. Hem votat que sí, perquè bé, nosaltres des de bon principi hem pensat que és un dret fonamental democràtic el decidir una cosa i per tant votar, perquè cal quantificar, més enllà de totes aquestes manifestacions que hi ha hagut. He vingut a votar perquè ens hem de demostrar nosaltres mateixos, hem de demostrar l'Estat espanyol i hem de demostrar al món que volem decidir. Volem decidir, i anem a dir, en un referèndum amb totes les garanties jurídiques. Les coses no s'acaben avui. Vull dir, anant a votar i ja està, la qüestió la tenim sobre la taula, és una qüestió molt important, és un problema molt important que té l'Estat i d'una manera o altra s'ha de solucionar. Òbviament he votat que sí, sí, i perquè és el moment, sabem que l'hora, ja ho hem vist moltes vegades, una manifestació més aquesta i potser les més indicades per poder tirar cap a tenir nosaltres també un estat independent, governar nosaltres mateixos, a començar a defensar la nostra llengua, també els nostres diners, vull dir, és òbviament que per molts paràmetres fa falta un sí, sí, molt contundent. És tot una dia històrica i en som tots una mica conscients, veiem per les xarxes socials i tot plegat i bé, doncs és fantàstic. Jo crec que veig les cases de gent molt feliça i realment convenia on teníem molt interès en que això pogués passar encara que sigui una consulta no prou oficial com hauria de ser, no? Però això, la legitimitat la té tota ja ara mateix. Avui la veritat és que ha sigut un dia d'aquells doncs, que no oblidarem, no? Un dia en què moltíssima gent, persones grans, els joves que per primera vegada començaven a votar, doncs gent que s'ha vist molt emocionada, persones grans que alguns ploraven. Jo penso que bueno, ha sigut per mi una diada, com dic, meravellosa, no? Veure doncs, que, bueno, que estem cada vegada més a prop, en aquest cas, de la nostra independència. És lògic que aquí hi haurà gent que votarà sí, gent que pot votar que no o que votarà sí, sí, com és el meu cas. Però l'important, jo penso, doncs, és que hem demostrat a tot arreu, vull dir, fa una estona han vingut també els observadors internacionals i han pogut veure doncs, de la forma pacífica la gent de Cardedeu doncs, ha pogut manifestar de forma lliure. Bé, he votat un doble sí, perquè entenc que és una oportunitat que no es presenta cada dia de poder manifestar doncs, allò que com a país doncs, volem pel futur. És a dir, en principi, primer volem decidir, però també després
En segon terme, doncs, el nostre anhel és establir un altre sistema de relacions amb Espanya. He estat col·laborant amb molta gent, amb la recollida de signatures per fer la denúncia a les instàncies internacionals del paper que ha jugat el govern espanyol, i he participat, òbviament, en la votació. Doncs, ho he viscut amb molta alegria, perquè pel fet que és la societat mateixa, la societat civil, la que està organitzant-se per fer una cosa inaudita, com és enfrontar-se a tot un estat o tot un aparell de l'estat espanyol. Per tant, considero que és un motiu del qual hem d'estar molt contents. Satisfacció, en certa mesura, la satisfacció completa serà quan ho aconseguim, quan ja siguem independents, però veiem que la ciutadania ens està empenyent a tots i amb la qual cosa diem, bueno, anem en bona direcció i estic convençut que tots els entrebancs que tenim i que tindrem ho aconseguirem. He votat sí, sí, perquè des de sempre estem defensant la constitució d'un estat, un estat independent i propi, però per aconseguir i per tenir els instruments de resoldre els problemes socials i els problemes econòmics del nostre país, simplement per això. Doncs, amb convenciment ple, he votat que sí, que sí. Avui tenim entre nosaltres, com us dèiem a l'inici de l'informatiu, a Daniel Rangil, coordinador local de l'Assemblea Nacional Catalana, per parlar dels resultats que hem tingut a Cardedeu en la consulta històrica d'ahir. Bona nit, Daniel. Bona nit. Una mica, com vas viure la consulta d'ahir i la jornada? La vaig viure d'una manera més tranquil·la del que jo m'hauria imaginat, eh? No vol dir que estigués molt relaxat, però, clar, s'havien de coordinar moltes coses. Per sort, tot va funcionar força bé i ho vaig poder viure d'una manera no tan tensa com, o no tan esvalutada com pensava que la viuria. Això per una banda. Per altra banda, el veure que anaven arribant les dades, per exemple, de participació, la primera dada que vam tenir va ser que ja havíem superat el milió de persones, doncs vaig tenir la sensació de que era una batalla que l'estaven guanyant, la batalla del 9-N. Llavors, amb molta emoció, evidentment. Els resultats són clars i contundents. Un 85% de la població en el conjunt de Cardedeu s'ha mostrat pel sí-sí, i a nivell de Catalunya és si fa o no fa, va per allà. Com ho valoreu? Bé, no podem perdre de vista de que, tot i que van haver-hi vots del no, també hi ha molta gent partidària del no que segur que no va anar a votar, no? El que passa que si agaféssim els vots dels partits, doncs, que estan a favor de l'unionisme de Cardedeu, de les últimes eleccions al Parlament de Catalunya, i féssim una extrapolació de resultats comparant aquells vots amb els que tenim ara, en aquesta consulta ens trobaríem que quedaríem 70-30, és a dir, un 70 seria a favor del sí-sí i un 30 seria a favor de... o serien els vots que va recollir l'unionisme en les últimes eleccions al Parlament de Catalunya. Una mica això que ens expliques, no? Amb la jornada del 9-N es tanca una etapa important, no? D'aquest procés, no? Com valoreu des de l'ANC la consulta com a part d'aquest procés i una mica si era la consulta que esperàveu, era... ha respost a les vostres expectatives, com... No era la consulta que volíem, i això ho sabem tots, però tampoc és culpa nostra no haver pogut fer la consulta que volíem. Llavors, no hem de perdre de vista que això és un fet històric importantíssim. Durant 300 anys, amb una consulta que està avalada per el govern de Catalunya, no s'havia pogut preguntar a la gent si volien que Catalunya fos independent o no. Per tant, tenia una gran importància. Què més em preguntaves? Una mica com a tancament d'aquest procés, d'aquesta etapa del procés, no? Com la valoreu, no? Com s'ha sí. arribat fins a la consulta, sí. No? Pues fins a aquest punt, no? Les sinergies que s'han creat entre els partits, el treball que s'ha fet des de l'ANC, com... Sí. Bé, el que era molt important era veure també quina participació solíem, perquè no perdem de vista que tota la gent que estava de voluntaris i tota la gent que vam anar a votar estàvem amenaçats explícitament per un ordre del Tribunal Constitucional. Llavors,
no va ser exactament una festa de la democràcia i el que va ser una jornada de desobediència a una imposició i en defensa de la democràcia. Llavors, la participació en aquest sentit no té precedents. 2.300.000 ciutadans han desobeït el Tribunal Constitucional perquè volen defensar la democràcia. I en aquest sentit, doncs, valorem molt positivament la jornada del 9N. Era una batalla que l'estàvem lliurant des de feia molts mesos, que no teníem clar i que moltes vegades vam pensar no arribarem a votar. Bé, no hem votat de la manera que volíem, però hem arribat a votar i això és un triomf, és un èxit i la prova és que a Madrid estan bastant nerviosos amb aquest tema. Una prova potser d'aquest nerviosisme són els fets que es van viure ahir en el Pla Marcell, amb tot el rebombori aquell, amb el sobre, tal. Una mica, quina és la teva impressió d'aquests fets, no? Sempre hi ha gent que no sabria com qualificar-la, no? Sempre hi ha gent, doncs, d'extrema dreta que són enemics de la democràcia i que no tenen cap reparo en fer coses d'aquestes. Però, en tot cas, són una minoria, són molt minoritaris. Jo penso que la immensa majoria de la gent unionista és molt més civilitzada que no aquests. Si comparem les dades de la consulta d'ahir amb les enquestes que realitzen, per exemple, des del CEO, que és el Centre d'Estudis d'Opinió de la Generalitat, veiem que es produeixen diferències entre les seves radiografies i els resultats a les urnes, no? Per exemple, en la darrera enquesta del baròmetre del CEO es donava que hi havia un 45% de la població favorable a la independència. Aquests resultats, a vegades, entre les enquestes, poden ser més o menys dubtosos o no, però al final, recuperant una mica el tema de l'enquesta, no? Què us esteu trobant vosaltres amb amb la gigaenquesta que heu estat celebrant? Clar, a la gigaenquesta tampoc preguntaves a la gent què votarien. Sí que els hi preguntaves si anirien a votar i si tenien decidit el seu vot, però no els hi preguntaves què votarien. En general, va haver-hi molt bona receptivitat a que a les persones se'ls hi pregunti sobre una sèrie de qüestions, no? Pocs casos van ser de refús explícit, molt pocs, i de cas, doncs, gent que et deia, doncs, no tinc temps, no la vull fer. Però l'experiència, sobretot pels que ho han fet més, perquè a Cardedeu hi ha hagut gent que s'ha estat dies i dies anant a fer gigaenquestes, doncs et diuen que per ells l'experiència és molt positiva, perquè també està molt bé que normalment tendim a relacionar-nos amb un cercle de gent afí i això ens forçava a relacionar-nos amb gent molt diversa. I això és positiu, perquè tots plegats hem d'entendre la gran pluralitat que hi ha en la nostra societat. Algun resultat teniu d'aquesta gigaenquesta, de moment? O... Sí que s'estan passant les dades a nivell comarcal, però no puc dir resultats en aquest sentit, no ho sé. Val. De fet, parlàvem de la participació. Ahir, en el conjunt de Catalunya, es va donar una participació al voltant del 35%, no? Aquest possiblement és un dels principals esculls com a legitimitat del procés, tot i que, tal com comentaves, la jornada d'ahir també era una jornada de desobediència al Tribunal Constitucional. Com plantegeu superar aquesta situació i augmentar aquesta legitimitat democràtica per al procés, no? Més enllà de que sí, és una votació, és un referèndum, però per dotar-la de major participació. Per dotar-la de major participació, primer, la gent no s'hauria de sentir amenaçada per anar a votar. Segon, els locals de votació haurien de ser els mateixos de sempre. Això ho vam intentar i no ho vam aconseguir. I això va passar no només a Cardedeu. On estan els instituts d'ensenyament secundari? No estan en pobles petits, estan en pobles grans, moltes vegades en pobles que han crescut molt els últims anys, i aquests instituts estan a la perifèria. Llavors hi ha una dificultat de la gent per desplaçar-s'hi. Tot i que s'hi va posar els autobusos, no? Un altre problema que hi havia, doncs que la gent a partir de 70 anys no té l'obligació de renovar-se el carnet d'identitat. Llavors pot ser que visquin en un lloc determinat des de fa anys i que hi estiguin empadronats i, per tant, amb unes eleccions amb cens puguin votar,
Però aquest dia es trobaven que els hi constava una adreça, doncs, que era de feia molts anys, i quan anava a votar no podien anar a votar, i si ho volen fer, doncs no els hi quedarà més remei que anar a Barcelona durant aquests 15 dies. Tot això dificulta doncs, la participació. Amb un procés en el que no hi hagin totes aquestes dificultats, segur que la participació pujarà. De fet, això ho hem notat a les últimes eleccions al Parlament de Catalunya, quan estava molt clar que ja s'estava debatint si volíem un estat independent o no, la participació va pujar. I el dia que es pugui fer un referèndum amb totes les garanties, la participació serà molt més alta. I si no es pot fer i s'han de fer unes eleccions que en diem plebiscitàries, segur que la participació serà molt més alta. Tal com comentàvem a l'inici de l'entrevista, la consulta d'ahir tanca una etapa d'aquest procés sobiranista. No? Quins són els passos que creieu que s'han de fer a partir d'ara a nivell institucional? Doncs a nivell institucional s'ha de trobar la manera de validar doncs, tot això que ahir es va expressar. Sembla ser que la manera seran unes eleccions de tipus plebiscitari, suposo. Diria que aquesta és la pròxima etapa i que a més hauria de ser una cosa bastant ràpida. Des de l'ANC ja vam dir que no volien que passés més de 3 mesos abans de fer aquestes eleccions i si els resultats doncs, són que hi ha una majoria absoluta de diputats a favor de la independència, això no es pot retardar, perquè cada mes que perdem doncs, és un mes que perdem per anar a solucionar les coses d'aquest país que si no tenim la independència no les podem solucionar perquè ens estan prenent totes les eines i tots els diners per poder-ho fer. Moltes gràcies, Daniel, per les teves valoracions. Molt agraïts que hagis vingut aquí a Ràdio Televisió Cardedeu. Moltes gràcies a vosaltres. Nosaltres continuem amb el Cardedeu Informatiu. Tot i el rebombori que Democràcia Nacional de Cardedeu havia aixecat a les xarxes socials de cara al 9N al poble, els seus actes van quedar finalment diluïts per la detenció d'un dels seus membres. No obstant, segons els Mossos d'Esquadra, aquesta detenció no tenia cap relació amb el procés sobiranista. La detenció d'un dels membres de Democràcia Nacional a Cardedeu ha frenat els actes dels unionistes a la localitat. Una ordre de detenció pendent del cos nacional de policia ha portat els Mossos d'Esquadra a la detenció d'aquest militant de la formació d'ultradreta. Segons els Mossos d'Esquadra, aquesta detenció no té cap relació amb els actes del 9N. La situació s'ha produït davant de la taula per la recollida de firmes demanant la il·legalització de l'estelada que Democràcia Nacional havia instal·lat a tocar de la seva seu. Després d'aquesta detenció, els membres de la formació espanyolista han optat per retirar la taula i donar per finalitzats els seus actes. El detingut és Eduardo Lera, la parella de la candidata a l'alcaldia per Democràcia Nacional a Cardedeu, Anna Castillo. Després d'aquesta detenció, la jove candidata ha quedat visiblement afectada. Abans d'aquest incident vam entrevistar Anna Castillo, candidata a l'alcaldia per Democràcia Nacional, perquè ens expliqués els actes que havien planificat per aquest 9 de novembre i que finalment es van suspendre. Veiem-ho. Que quieren hacer una firma de una campaña, una firma sobre que quieren legalizar la bandera y después una recogida de sobre una campaña de juguetes, ropa y bueno, repartiendo folletos que tenemos y así, un poco para lo que es pasar el día de hoy y hasta no hay más. Ver el movimiento que se puede hacer hoy sobre las votaciones, bueno, ver como un poquito lo que es el día de hoy y ya está, ¿no? Es que nada, es un, bueno, repartir, dar información de lo que es nuestro partido, de lo nuestro y ya no es, quieren hacerlo de la firma, porque quieren, algún grupo está decidiendo que quieren, bueno, pues, que es ilegalizar lo que la bandera y no. Está, no es que no hay. ¿Nos comentas un poco la posición de Democracia Nacional respecto a la consulta de hoy? ¿Cómo os posicionáis vosotros? Bueno, es que eso me dijeron que no dijera mucho. Vale. No, eso no. Vale. Més enllà de Catalunya i el 9N, avui, aquest diumenge, ha estat un dia important a Alemanya i és que s'han celebrat 25 anys de la caiguda del mur de Berlín, un dels fets històrics més importants del segle XX. La caiguda del mur va suposar la reunificació alemana després de gairebé 30 anys de divisió.
Hem parlat amb Andreu Martínez, que pocs dies després de la implosió de la RDA va viatjar a Berlín mogut per la curiositat i per les ganes de viure un fet històric d'aquella magnitud. Ens va semblar als quatre que anàvem que allò era un moment realment important i únic. I vam agafar el cotxe i vam sortir d'aquí amb el nostre cotxet i cap allà. I vam fer els 2.000 i escaig de quilòmetres fins a Berlín d'una tirada. Allà vam trobar una mica el que ja m'esperava trobar, que era un ambient de... un ambient eufòric. La veritat és que era... la gent estava molt contenta. Tu veies pel carrer que la gent doncs estava contenta, que estaven feliços, que havien passat un mal son que els havia durat 30 anys i que allò s'acabava, i se t'abraçaven i et deien coses, i la que posaves a parlar amb ells t'explicaven coses, anècdotes, coses que els havien passat, els patiments que havien tingut, però sobretot el que sortia a cada conversa que tenies o cada gest que veies o cada grupet que et trobaves era alegria, estaven contents. Els de l'est valoraven molt el poder sortir, el poder anar a comprar, el poder veure coses diferents, no? Només els veies pel carrer i deies aquest és de l'est, aquest és de l'oest, per la manera com anaven vestits. Ja si veies el cotxe estava claríssim, no? El que anava amb un Trabant era de l'est i el que anava amb un BMW era de l'oest. Però la sensació aquella de ens hem tret un gran pes de sobre, tant uns com uns altres, no? Tot semblava que havia d'anar molt millor i tot semblava que havia de ser una meravella. Llavors van trobar amb la dura realitat de que no. Molta gent que es va trobar, bueno, doncs que ells treballaven amb empreses que eren de l'Estat, la majoria d'empreses. Moltes d'aquestes empreses van anar desapareixent en molt poc temps. Què es van trobar? Es van trobar amb atur, es van trobar amb que més o menys l'Estat, com que era un estat socialista, els hi cobria moltes necessitats que de cop i volta van deixar de tenir cobertes, es van trobar amb moltes dificultats que no hi comptaven. Ells només veien, en aquell moment, veien la part bona. La sensació d'alegria, de s'ha acabat el malson i ara comença una època nova, una Alemanya, ell deia una Alemanya més forta, més gran i bueno, de fet, ho estem veient. I la Merkel ve d'allà, o sigui que... Canviem ara de tema. Aquest dijous en parlàvem a l'espai de l'entrevista amb Elisabet Puigdollers, la coordinadora de la Casa Corbella, on aquest cap de setmana s'ha celebrat les primeres recontades en els espais més misteriosos d'aquesta casa. La casa Can Diumer, més coneguda com Casa Corbella, obre les portes a 60 persones que van escoltar les històries dels recontistes Paco Asensio, Rubén Martínez i Alicia Molina. I que és la galeria que sempre tots tenim al cap, no? I que per fi trepitgem, no? Us explicarem contes breus. Amb aquestes recontades es van omplir de misteri tots els racons ocults de la casa i s'inaugurava així el nou projecte cultural Casa Corbella, de les mans d'una colla de joves vinculats a la família. Después de la última bomba atómica, decide que... Empezamos a hacerle un vacío, ¿sí? Empezamos a dejarlo ahí repitiendo sus cosas solo. Les històries màgiques i misterioses explicades en un recorregut singular, acompanyat per dolços i licors, van posar la pell de gallina a un públic que no es va quedar indiferent. Parla de... que va haver-hi un déu. Volverlo a hacer otra vez, que se le ocurrió una idea, ponerle coto a esto. Así que él entró... Arran de l'èxit de les recontades, els organitzadors encaren els futurs projectes de la Casa Corbella amb més il·lusió que mai. La mostra de poesia PAM, Poesia Manta, ha arrencat aquest divendres amb una presentació del cicle a la Sala de les Columnes i un acte infantil on el vers n'ha estat el protagonista. Partint de la seva passió per la poesia, aquest divendres s'ha inaugurat el PAM, la nova mostra poètica de Cardedeu d'aquest mes de novembre. Davant una quarantena de persones, s'ha presentat aquest cicle organitzat des de l'Associació Cultural L'Escallot. El PAM, onomatopeia per si sol i acrònim de Poesia Manta, arriba amb una programació diversa que busca fer una poesia participativa on interaccionin les persones que formen part de l'escena cultural i les que no. Hem buscat maneres de fer poesia diferents a les que està acostumada la gent que va veure poesia. Per exemple, ara venim d'un recital infantil, la setmana que ve hi ha una conferència i un altre recital unit amb música, hi ha un slam que és una competició de poesia, que és molt divertit, després hi ha també l'espectacle de les tallers de mà a mà, on s'inclou un tast gastronòmic, després hi ha recitals purament i també hi ha una excursió de Verdaguer.
Un cop finalitzada la presentació a la sala de les columnes, poetes que estaven entre el públic han recitat també obres seves. Si tinguéssim ales, n'hi hauria prou amb el dit d'un nen per esmicolar aquest os de sucre negre. Però són densos i magnífics, naveguem. És una capacitat inherent a les nostres existències. Els grans embalums sembla que es desplacin lentament i això ens empenya a imitar-los. Malgrat tot, parlem com les formigues. Una estona abans de la presentació ja s'havia celebrat el primer acte del PAM a la Biblioteca Marc de Vilalba, amb una obra dedicada als menuts de la casa. Qui no sap riure no sap viure és un espectacle de poesia infantil per a xiquets i xiquetes d'una edat compresa més o menys entre 6 i 6.000 anys. Tenim doncs, raps casolans, com el rap dels aliments, un altre rap, que és el rap del pi, tenim una puça Marisa, que té una sèrie de problemes diversos, tenim també doncs, aquelarres secrets, tenim alguna que altra enverinalla, i tenim molt de joc, divertiment, jocs lingüístics, i sobretot poesia i ganes de passar-ho bé. La propera cita del PAM és la conferència dedicada a Joan Vinyoli el proper divendres a càrrec de Jordi Llavina, l'escriptor i comissari de l'any que honora el poeta. Dimarts passat, 500 persones es van apropar a l'aula al Centre Cultural de Cardedeu per disfrutar una vegada més d'una nova sessió de l'Aula de Cultura. En aquesta ocasió, el geògraf Martí Boada va parlar del repte de la sostenibilitat. Aquest dimarts, Ràdio Televisió Cardedeu va poder assistir a una nova conferència de l'Aula de Cultura. Martí Boada, geògraf, naturalista i doctor en ciències ambientals, va parlar de la sostenibilitat centrant-se en la crisi sense precedents que pateix el planeta, passant per les causes d'aquesta i les aportacions que podríem fer per millorar la situació actual. El professor va parlar també de la importància de preocupar-nos pel medi des del propi territori, mitjançant l'acció local. El Vallès, el consum per càpita, per ciutadà, ciutadana, és pràcticament de 30.000 quilocalories diàries. O sigui, és una cosa que la gent no s'ho imagina. El doctor ens va alertar també del consum del primer món. D'altra banda, ens va donar consells per ser més sostenibles. Demà, tot el planeta s'aixeca amb el consum de Cardedeu del Vallès, necessitem dos planetes Terra més. Per tant, sense alarmar, però és evident que és un model que no pot ser universalitzable. Hem de canviar en les formes de moure'ns, hem d'anar cap a un transport públic, hem de reduir emissions rapidíssimament, hem de mirar de consumir... Però això és una cosa complicada, no? És el food, la producció propera... En conclusió, aquesta xerrada ens va servir a tots per adonar-nos de la importància del medi local. Rectifiquem sobre una xifra que hem donat en aquesta última notícia. Volíem dir que 50 persones van participar en aquest acte de dimarts passat a l'Aula de Cultura. I fins aquí el Cardedeu informatiu. Abans, però, mirem un repàs de les notícies més destacades. 1.016 cardedeuencs voten a la consulta del 9N, més de la meitat de les persones amb dret de vot. El sí s'imposa a Cardedeu amb gairebé el 85% dels vots. El sí no supera el 10%, mentre que el no rotund es queda a poc més del 2%. El recompte de vots d'una jornada amb més de 100 voluntaris queda truncat a última hora per un sobre que va aparèixer amb una pols blanca i una amenaça. Els Mossos van haver de desallotjar preventivament l'Institut Pla Marcell fins que es va confirmar que es tractava d'una broma de mal gust. Can Corbella s'obre definitivament com a nou espai cultural a Cardedeu. L'estrena va ser una edició de les recomptades que es fan per Festa Major, però temàtiques sobre històries de por. El novembre s'enceta a Cardedeu ple de poesia. Comença el PAM, la mostra de poesia a Manta, que portarà aquest gènere literari a tots els públics. La directora de la Institució de les Lletres Catalanes, Laura Borràs, dona el tret de sortida al certamen. I final d'aquest Cardedeu informatiu, us deixem una vegada més amb un nou batalleta sobre aquest cop sobre els gremlins. Moltes gràcies per la vostra atenció. Bona nit i fins aviat.